¿vale? En la volver. ¿Ves? ¿Qué? Vale, izquierda, derecha, ¿vale? Y de más revés. Uno sí, uno no, nada más. Bien, y... Ah, no, espera. Ahora está listo, Vale. La única que te la gusta, Alza la izquierda tú. No, que te la Alza la izquierda y entra. Ay, esto. Yo le echo de menos. ¿Vale? Es que me falta uno, eso no puede ser, ¿vale? Ay. Pero mira, Ay, eso no lo vamos a hacer. más rápido. Son dos. Irene, son dos. Una, no. Tres, no. No. Pam, pam. Diu, fácil. Dos. Ahora sí, muy bien. Pam, pam. Comience. Tírate. Més fort. S'ha de sentir. Pam, pam. Pam, pam. Pam, pam. I ara, molt bé. No. Atenció. No, espera que lo des. Dos, tira, pasa. Dos, sí que te dic. Pam, pam. S'ha de tirar, si no se tira això, no n'hi ha. Pam, pam. Tira. Passa. Pam. Boing. Voy. Vale. Muy mal. Bam. Pásala. El interés. Pásala. No, opa. Tienes que ser, sí, tenim tres coses. Alicia. Sou meravellosos. Es millor. Sou... Porque hay una cámara. No, yo no es millor que eso es comparativo. Sou meravellosos. Ya. Per què sou meravellosos? ¿Por qué hemos venido? Porque somos súper guay. Porque eres nuestro profesor. Porque son únicos. Porque solo hemos tardado 5 veces en hacer bien. Per què sou meravellosos? El móvil allí. Porque son limos. Per què sou meravellosos? No tiene serie. No. No digáis tóxicos en lugares comunes. No se que vamos. Porque sois maravillosos. Porque soy yo. No, Soy yo. podemos soltar. ¿Por qué sois maravillosos? Perquè som únics. Que sou únics. Sou maravillosos perquè Vestida de sou los 70. únics. Sou dels 70, dels 60, Així, la idea és que tenia que haver més totes les generacions i sigueu de la dècada que sigueu, sou meravellosos. Cadascú de nosaltres som meravellosos perquè ens ve de sèrie i perquè són únics. I perquè no paramos. I perquè no pareu. I perquè estem així i cregueu en un món millor. Si no, no estaríeu així. N'hi ha profes que creguem en un món millor i estem sempre amb vosaltres, però vosaltres se deixeu convèncer. Alguns diuen, bueno, he vingut perquè m'ha obligat la professora, o el professor no vos ha obligat. Heu vingut perquè heu vingut. Molt bé. I ara, atenció, per a continuar sent meravellosos, tenim un cap, tenim un cor i tenim un cos. Únics i solidaris, molt bonic. I ara anem a posar en marxa el cos, perquè qui no posa en marxa el cos no estem en classe, recordeu-vos, estem en una festa com si estiguérem un cap de setmana. I aleshores, jo poso música i se tracta de que sense perdre això, cadascú ens expressem com vulguem. Jo poso música i cadascú... Objectiu, no soltar-se les mans. Clau, fer expressar en el cos l'alegria d'estar així compartint. Aquesta és la clau, l'alegria de compartir en els altres. Això ens quedarà en la memòria, quan més incorporem el cos, més quedarà en la memòria, perquè el cos té memòria. És la memòria del cos, és la memòria de les experiències. Posem música i sense soltar-nos
La clau està que no ens soltem, I cadascú pot fer el que vulgui, sense fer mal a l'altre. Anem allà. Què estava dient? Ya está. No sé si... Cadascú vaya com vulgui. Com vulgui. Vull veure ballar. Objectiu no soltar-se. Objectiu no soltar-se. Objectiu no soltar-se. Vale. Aquí una libre. Una más profesora. Vale, ya, atención. Sí, claro. Porque sense soltarse. Sense soltarse. Sense soltarse. Sense soltarse. A ver, que me dislocáis el brazo. Ay, ay. Vale. Más, un momento de silencio, a ver si es posible. Antoni, por favor. A ver, tengo una de Consigna. Mónica y otra. A ver si me le más. Caparrere. Cap endavant. Y ahora. Todo lo demás ahí. Esto es un símbolo. Caparrere. Atención. Y ahora. Se trata del següent. Una mà a una... Posició dos. Vale, i ara anem a desfer. Suave. Suave. Salta, María. Está un poco jodido, Vale, ¿y ahora? Imaginació. I vinga. A ver, si nos agachamos todos. No te problemes. Pasa por debajo todo aquí. Ahí. Esto no. Si me meto por ahí. Y de inicio se mueve por debajo y está por aquí. Agáchate. Mira. Ahora. Uy, eso está muy mal. Bueno, vale. Lateralidad. Hay gente que no sabe cuál es la izquierda o la derecha. Esa. Mira. Dreta. Al comple. ¿Vale? El uno, Ángel, el uno dentro. Ay, pero no me tiréis tanto que no llego. El zoom. Un darrere, el dos. Vale, y ahora, això en vez de tirons, suau. Darrere, el uno, molt bé. Y ahora el 3. Atención, el 2, se queda el 2 ahí. El 1, suave, entra. Mire. Esto es un golpito. Vale, y ahora abierto equidistante. Abierto equidistante. Muy bien, los de ciencia. Y ahora, chicos, entramos con permiso. Entramos, círculo, estamos aprendiendo propiocepción. Y ahora sí. Per fer teatre, per això hem fet dansa, per això hem fet excursions, per això fem utilitzar el cos. Quan canviarà completament i que se podrà ballar en els instituts? Ha vingut el Jaume Fullana. El senyor que ha parlat de conselleria, heu vist el discurs que ha dit? Sí. ¿Vos sonava algo? Sí. Qui parla d'això que ha dit? Todos los días. Molt bé. Pues... I ara anem allà. Jo alço a l'esquerra, l'1 alça a l'esquerra i el 2 entra. Vale. I
tornem així. N'hi ha gent que té dos esquerres. Tornem darrere, n'hi ha gent que té dos. Meravellosament, tornem arrere. No n'hi ha nada, n'hi ha assaig. Ningú està equivocat. És un altre principi que en un cas com este que la proposta no funciona. Tornem a començar, perquè hi ha gent que ja està així i no així. Que ho he vist. Aleshores, esquerra i dreta. Només l'esquerra i la dreta així. I la idea és, s'aprèn veient l'esquerra així, la dreta així. Acople. Si me'l canvieu, ja no és, ja no funciona. Perquè si la mà està així, jo no puc. Pues molt que vulgui, ¿vale? El uno davant. Molt bé, i ara, només instruccions per a l'uno. Només tenia una mà esquerra. La mà esquerra. I les dos centres. Molt bé. I ara, nosaltres som únics que coneguem el nostre cos. Fora els dos, i ara, jo he de tractar bé a l'altra persona si vull l'uno d'estar davant, l'uno d'estar davant, molt bé, i els dos darrere. Tornem a veure i hem d'aconseguir que entre només així, un trosset, només. Alcem la mà esquerra i el dos entra. Molt bé, i baix a les mans, molt bé. I ara, molt bé. I ara, més difícil encara, els ulls davant, i ara, alcem la mà dreta. Només teniu una mà dreta, Només teniu una mà dreta. La meitat no sabeu, sabem que cadascú és divers i ha d'aprendre d'una manera. I aleshores, sense fer això, trampa, entrem el cul. Pero si no cabe. Que no llega un tònic. Sense... Molt bé. Ja, sí. A veure, xics, encara no sé. Què estic intentant en primer lloc? Els professors expliquem i nosaltres donem per sentat un poc de coses que la meitat no han entès i continuem fent jo la teoria com si vosaltres vale? Molt bé, estem tot el món té les mans, no? Vinga, a veure, xics, només teniu una mà esquerra, alcem l'esquerra, entra, l'esquerra. Mira, pero para el otro lado, cariño. Para el otro lado, muy bien. Molt bé. I ara, veieu que és un huevo frito? A veure com... Entre tots un cercle. Un cercle. Sí, que és equidistant. Hem après una paraula nova. Equidistància. I ara... Sí. Molt bé. I ara, alcem la dreta i a dreta, molt bé. Toni no arriba. I ara, molt bé, fora. I ara, molt zen, sense fer-se mal. Tempo. Per què és tan important l'artística? Perquè no funciona en tempo. L'aprenentatge, la vida, tot funciona en tempo. Si no teniu tempo, no apreneu res. Això ho hem de fer en 3 temps. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. Alcem l'esquerra, però heu d'aprendre. Escoltar, no n'hi ha errada ni assaig, n'hi ha concentració. 1, 2 i 3. Dins. Preparat tots dins? 2, 3. 1, 2 i 3. 2, 3. 1, 2 i 3. I ara, 2, 3. Xics, alcem la dreta, i ara xics. I 1, 2 i 3. Fora, 1, 2. I ara de xiques, l'esquerra. 1, 2, 3. I 1, 2. Xics. 1, 2, 3. I 1, 3. Xiques, esquerra del xic, cap a la dreta de la xica. Molt bé, ahí. Bueno. Más sexual, abajo. Sara, ¿qué te ves? Que sí. Mira a la esquerra, contacto ocular. El 1 mira a la esquerra. Y mira a la chica, El 1 se miren, mira a la esquerra. ¿Vale? Mireu a l'esquerra i ara, la persona que està a l'esquerra, agafeu-la, davant. Espera.
menea, no se menea, no se menea. ¡Ole! Obrim, ¿vale? Instrucció. Consigna. El 1 fa això només. A veure, feu-lo. El 1. Vale? I ara, el 2 camina per darrere com si fos una Verònica. Una Verònica és una cosa del toreo que fa així, ¿vale? El 2 camina, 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 baixa, puja, baixa, puja. ¡Ole! Va, abre. 1, 2, 1, 2, muévelo, muévelo. 2, 1, 2, camina, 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 camina. Atención. Eso es la de la izquierda. En una pásala a la derecha. Molt bé. Mírala, mírala, mírala. Mírala. Aquí. Agafa la chica a la esquerra. Molt bé. Ay, casi. Mira, sí, el 1, el 2. Molt bé, sí. Vais a la dreta. Vais a la dreta. La esquerra al nas, a la orella y se creua. Torna, torna, torna. Mal. Ella baixa. Atenció, si seguim les instruccions bé, funciona. Baixa a la dreta, al nas, a la orella, dins. Baixa, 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 baixa. Gírala, gírala. Molt bé. Hola, hola, ¿todo el mundo ve algo? Molt bé, i ara. Molt bé, mira, mira, mira que simpàtica, eh? Atenció. Hem treballat... Atenció. Irene? I ara anem a treballar l'emoció. L'emoció és el desig de comunicar-se amb l'altre. És la segona clau del taller que estem fent. És el desig d'empatia. Si no n'hi ha desig d'empatia, no n'hi ha desig de transformació. Perquè els altres te donen igual i aleshores no vols fer coses millors. I això moltes vegades se fa en un abraç. És una forma estranya de donar un abraç, però el que estem fent és donar-nos un abraç. Vale? I ara, un abraç, si el fem sincronitzat, mireu, les mans no porten pegament, s'adapten. O sea, Joder, que suave llevas, Marc. Ay, su madre. Ah, vale. Mica, ¿qué ha pasado? Me he rayado, Nada, pasa al otro costado. Atención, Irene. Y ahora, bueno, hacemos así. Espérate, 15 horas. No, és a menys 10. Han canviat d'horari. És que han canviat d'horari, perquè... ¿Y por qué? Bueno, una cosa que se gusta y que piensas que se te quedará en la memoria en un futuro. ¿Vale? Ahora es para adelante, para atrás, para atrás, para atrás. Las tres. Tony, vamos a hacer lo de piparle. Eso es lo más gracioso. ¿Qué digo? Sí, ya lo hemos pasado. Ah, de lo bien que me lo paso aquí, hombre. Ah, pues de ti me voy a acordar. Molt bé, ara, passa la xica a la dreta. Passa, tu te'n al que surt? Sí. Vale, el 1, agafa, mira, al 2, mira-la. Agafa-la, endavant. Sincronizació, no, es ritmo. La cintura, imaginaros. 1, 2, 1, girar, girar, girar. Ábrela. Uy, la chica. Vale, baja a la izquierda, vais a la izquierda, a la izquierda. Camina, Verónica. Yo cambiaría los ordenadores, que son una mierda.
tenemos 7 exámenes. Un huerto, ya veis. Empujar. Reguera de les aules. Us ho conteu. Quin tipus de conflicte us agradaria? El mal rollo que hay a veces cuando no estamos de acuerdo con alguna cosa la Jenny y Dani prácticamente eso No seamos todos iguales. Estaría que fuera. La verdad es que sí. Perquè no sé com fer-ho. Preferiria posar pau, però no sé fer-ho. Yo no, I ara, us conteu quin paper penseu que tindria l'educació emocional en els instituts? Segons vosaltres... Quin paper hauria de tenir l'educació emocional en els instituts? Pues una charrita, no sé, no entiendo la pregunta, no sabe, no contesta. Ahora, pasa chica. Y ahora, jo confio cegament en vosaltres, com a grup i com a individus. L'objectiu que tenim ara és, un taller era com ens divertíem. Jo he intentat explicar, diríem, com impliquem el cos, com impliquem el cor, com impliquem el cap en relació amb el cos i amb el cor, i tot això és cultura, perquè al final el que estem fent avui, este acte, és una experiència vital, que és cultura també, que és identificar-nos nosaltres com a gent en un barri, que vol un institut, que vol un tipus de relacions humanes. Ara jo, que confio moltíssim en vosaltres, necessite individualitats, portaveus que expliquen alguna coseta de lo que jo he dit en les seues paraules. Necessite 3 voluntaris. El problema, que vosaltres, diríem, les frases, jo... Pero que para grabarlo. No se tiene que oír. Jo, a vegades, els professors de llengua, francès, valencià i castellà, diem, però que ensenyem. Diu, has de dir una frase sobre què penseu. I diu, hacer el huerto. Hacer un huerto. Vale? I ara, hacer un huerto. I ara, tu arribes allí i diu, hacer un huerto. En el instituto. Vale. I ara, la idea és la següent. Tenim la cultura, tenim el cos i tenim el cor. Aleshores, la proposta és que ara vosaltres heu de fer una oració, una frase, un discurs, un xicotet de speech que diga en el que hem parlat, a nivell de cultura, hem dit diverses idees. Diverses idees per a la cultura. Per exemple, dieu-li coses per a la cultura. Més teatre. Més teatre, que se faça més teatre. Què més? Més coses per a la cultura. Què caldria millorar en la cultura en un centre? Conèixer el barri. Passejar i fer excursions per a passejar pel barri. Ja tens 2. Més teatre. Alguna cosa més? Alguna cosa més? Més música. Més música. Molt bé. No només més música i com? Com que com? Com usuaris i com a escoltadors, més música. Què més? Alguna cosa més de cultura? Cultura a prop de la gent. Cultura assequible a la gent. Vale? Jo faria, per exemple, més exposicions d'art, més que se veiera, que poguérem, com si anarem a veure una exposició d'art per aprendre. Alguna... Més ètica. En quin sentit? Més classes que parlen de reflexió i coses així, no? Sobre l'ètica i sobre les persones. Bueno, ja tenim 4 coses. O sigui, tu com a portaveu diràs això. I a nivell de cos, què podríem dir? Què podríem dir a nivell de cos? Alguna cosa? Más mover el culo. Más orals. Més exposicions orals. Más soltarnos. Vale, clar, penseu que ara anem a traslladar llenguatge col·loquial al llenguatge formal. Diu, si tu dius, más mover el culo, diu, se la han pasado estos bien allí. Se la han pasado. Soltarnos, algo más que sea en plan, buah chico, vamos.
més expressió corporal. Incorporar l'expressió corporal. Sabeu que n'hi ha centres que ja comencen el dia ballant, fent dansa. Fent dansa. Sí, o fent tai chi, o fent yoga, o fent... ¿Vale? De relajación. Classe de relaxació. Més yoga, molt bé, més tai chi a la platja. Imagina que es queden pel matí tranquil·lament, allí tots fent yoga. Fora els pupitres, catifes. Vale? Molt bé. I a nivell de cor, d'emoció, alguna idea? Està emocionada. Donem-li idees a Mònica perquè diga a nivell d'emoció, què faríem més? Què hauríem de fer més? Treballs en equip per tindre confiança en els de la teua classe. Molt bé, mira, la queridísima amiga Laura diu, més treballs en equip. I le posa treballar en equip i diu, yo me quiero ir con los otros de la otra clase. Toni, vamos a ver. Bueno, vale, tranquil·la, era una broma. Era una broma. Vale, més treball en equip, en el qual tingueu que interaccionar en els altres i intentar interessar-se pels altres, conèixer els altres. Més a nivell d'emoció. Dir-nos sols el que no els agrada des de més, sinó especialment el que ens agrada. Molt bé. Heu vist, jo he intentat que vos presentàreu també, algú s'ha dit coses boniques. Si són meravellosos, hem de recordar-li. Jo estic cansat de veure per l'institut gent que s'insulta, que algú m'ha dit, voldrien que n'hi haguera menys violència, menys insult. Aleshores, això també seria educació emocional. Bueno, doncs este era el taller. Moltes gràcies i ens veiem baix.